Entrem és l'aposta per un nou model d'empresa inclusiva. A partir de la suma d'una empresa d'inserció i un centre especial de treball que fa més de 20 anys que treballen al Penedès, es posa en marxa una nova cooperativa de segon grau, Entrem, amb una única marca, amb un únic pla de treball, un pla de comunicació, un pla d'acció comercial únic i una única organització tècnica. L'objectiu, generar més oportunitats de feina, de formació i d'acompanyament als col·lectius als quals ens adrecem. Parlem de persones amb problemes de salut mental, persones que venen derivades de serveis socials amb greu risc d'exclusió laboral i persones amb discapacitat, a les quals la suma dels recursos d'Entrem permet oferir més activitats, més serveis especialitzats, més inclusius i més eficients. Per desenvolupar serveis comercials en favor del territori, en l'àmbit de la jardineria, del comerç, de la consergeria, de la neteja, dels residus i els que ens vinguin. Objectiu final, fer d'Entrem la cooperativa social d'inserció laboral referent a l'Alt Penedès, al Garraf.